La sala Ruïnes del Centre Cívic Patí Llimona acull Expo Alumnes Hivern 2019, una exposició amb els treballs d'alguns dels participants als tallers de fotografia que hi ha hagut durant el darrer trimestre d'equipament. Siempre va bien poder mostrar lo que uno hace y exponer cuando aparte es algo visual, ¿no? Que es para que se vea. Entonces siempre creo que mejor si hay una apuesta, ¿no? Del trabajo. Les fotografies són de temàtica diversa. L'únic requisit que es demana és que la instantània s'hagi fet amb els coneixements adquirits en alguns dels tallers, l'assistència als quals es fa per diferents motius. Fotógrafo y que trabaja en la fotografía y quiere recuperar otra manera de hacer fotografías, escaparse un poco de la del ordenador, ¿no? Curiosos que se preguntan qué es esto de técnicas primitivas de la foto y quien le gusta hacer una fotografía más artesanal. La mostra té com a objectiu que l'alumne completi el cicle formatiu del taller de fotografia al qual ha assistit.